Hola, matestuberos! Anem amb un altre problema de sistemes d'equacions. Aquest problema ja és una mica més enrevessat, no? Va una mica a buscar-nos les pessigolles, a veure si ens aconsegueix liar o no. Llavors, nosaltres, sense posar-nos nerviosos, seguim el nostre mètode i ja veureu com trobem la solució. Què tenim? Tenim una fàbrica d'automòbils ha rebut una comanda des de la Xina. Si comencen avui mateix a fabricar 180 cotxes diaris, el dia de l'entrega faltaran 60 cotxes per completar la comanda. En canvi, si fabriquen 185 cotxes diaris, el dia de l'entrega se n'hauran fabricat 105 més dels necessaris. Quants dies falten per l'entrega? De quants cotxes és la comanda? Bé, primer de tot, el que sempre us dic, resum de dades, o un croquis, esquema del que ens està dient l'enunciat. Ens està dient que si fem 180 cotxes diaris, no? Partit dia, què passarà? Que falten 60 cotxes per l'entrega. En canvi, si fem 185 cotxes al dia, fem 105 cotxes de més. Bueno, està bé això. A veure, i què ens pregunten? Quants dies falten per l'entrega? De quants cotxes és la comanda? Per tant, quines seran les nostres variables x i y? Doncs sempre serà allò que ens pregunten. Per tant, la x, què serà? Doncs dies que falten per l'entrega. Per l'entrega. I què serà la y? Cotxes de la comanda, no? Nombre de cotxes de la comanda. Ara que tenim les dades clares, hem de treure les equacions del nostre sistema d'equacions. Llavors, què sabem? Que si fem 180 cotxes per dia, ens faltaran 60 cotxes per la comanda. Llavors, quants cotxes haurem fabricat? 180 cotxes pels dies que tenim fins a la data de l'entrega. I quants dies tenim? X, no? Llavors, 180 per X, que seran el nombre de cotxes que haurem fet fins al dia de l'entrega. I que sabem que faltaran 60 cotxes. I per altra banda sabem que la Y és el nombre de cotxes de la comanda. Per tant, 180 per X serà igual a Y menys 60, no? Els cotxes que fabriquem són els que ens han demanat menys els que falten, que són 60. I l'altra equació com va? A veure, si fem 185 cotxes diaris, haurem fet 105 cotxes de més. Per tant, quants cotxes haurem fet? Doncs 185 cotxes pels dies que estem fabricant, que són X dies. Per tant, 185 per X serà igual als cotxes de la comanda, que són Y, més l'excedent, que són 105, no? Els cotxes que hem fet de més. I mireu, què tenim aquí? El nostre sistema d'equacions ja. Ara només ens cal resoldre aquest sistema amb paciència, sense voler anar ràpid, vale? I així aconseguirem no equivocar-nos, vale? No equivocar-nos, sobretot. Per tant, per resoldre aquest sistema farem el mètode d'igualació. Així que aïllarem la Y. Aïllarem la Y de les dues equacions. I
I què ens queda? A l'equació de dalt queda 180x més 60 igual a i, no? El menys 60 passa a l'altre cantó sumant. I a l'equació de baix queda 185x menys 105 igual a i. Llavors queda ja aquest mètode, que com que aquesta i i aquesta són el mateix número, això ha de ser igual a això. Per tant, 180x més 60 ha de ser igual a 185x menys 105. I ja tenim aquí l'equació de primer grau i amb una incògnita. Així que lletres a un cantó, nombres a l'altre. Per tant, el 105 passa a l'esquerra sumant, ens queda 60 més 105, que és que 165 és igual a 180 passa a la dreta restant i queda 5x. I d'aquí sabem que la x és 165 partit 5. I això què és? Doncs 33. Vale? Recordeu-vos-en, és el mateix dir 165 és igual a 5x, que 5x és igual a 165. Vale? Podem canviar l'ordre de la igual, que això no afecta el nostre resultat, és el mateix. Vale? Per això aquí he posat la x a l'esquerra. Vale? Hi hauria aquest pas intermig aquí, vale? Per si us heu perdut. Llavors la x, què era? Els dies que falten per l'entrega. Falten 33 dies. I quin és el nombre de cotxes de la comanda? Com ho podem saber? Doncs substituint aquest 33 en aquesta equació, en aquesta d'aquí o aquesta. És igual a quina. Llavors, anem a substituir a la primera. A què serà igual la i? La i serà igual a 180 per 33 més 60. I això dona 6.000. Així doncs, el nombre de cotxes de la comanda són 6.000. És a dir, l'empresa xinesa ha demanat 6.000 cotxes. Ja sabeu, qualsevol dubte em pregunteu. Comentaris i us respondré